Qui ens havia de dir que trobaríem a faltar agafar cada matí el metro, autobús o tren per venir a l'escola? Qui ens havia de dir que anar a estudiar era llibertat? Llibertat de poder escollir què fer en cada moment. Llibertat de poder decidir si avui, quan surti de l'escola, aniré a prendre alguna cosa amb els amics, aniré a casa a estudiar o passaré pel Jamonero a buscar una entrepà de pernil. Que poc que valorem la llibertat quan la tenim i quina importància li donem a aquesta quan la perdem. Què us sembla si per començar a ser justos amb aquells que no van tenir l'oportunitat d'escollir, apostem ara més que mai per l'esforç, per decidir cada dia qui volem ser i a on volem anar, sense excuses, per demostrar-nos a nosaltres mateixos i al món sencer que valorem aquesta oportunitat del dia a dia de ser lliures i escriure el nostre camí sense passar de puntetes per la vida. Ens atabalem per estar tants dies a casa, confinats i sense poder sortir, un bon exercici podria ser pensar en tots aquells que tenen algun amic o familiar a l'hospital o bé que fins i tot han perdut o perdran a algun ésser estimat aquests dies. No deixem de pensar en ells mentre nosaltres ens queixem per no saber què fer al sofà. Ara és el moment de mostrar empatia i substituir el jo personal per una consciència col·lectiva. Aquesta pandèmia, sens dubte, marcarà un abans i un després en la nostra història. Fem que el que està passant no sigui en va i ens faci millor com a societat i per fi valorem la importància de la nostra relació amb els altres i amb el planeta. Hi ha moltes coses que podem fer des de casa nostra i com circula aquests dies per internet, per una vegada que podem salvar el món sense sortir de casa, no podem fallar. En aquest moment es demostra que els herois i les heroïnes no porten capa, però sí un somriure d'orella a orella. Els veritables herois són totes aquelles persones del món sanitari, els voluntaris que treballen a contrarrellotge per fer mascaretes. La seguretat que vella pel nostre benestar i tots i totes aquelles professionals del món social que no poden quedar-se a casa, integradors, auxiliars, educadors, ara, més que mai, es mereixen el nostre respecte. Paradògicament, estem més units que mai. 5 continents ramen en la mateixa direcció i amb el mateix lema: resistirem. Mentrestant, el món i les espècies animals ens envien un missatge clar: gràcies per quedar-vos a casa. L'aire és més pur, les aigües més cristal·lines, la capa d'ozó s'està curant i els animals podem voltar per les ciutats desertes sense amagar-nos. La vida és un cúmul d'experiències i fins i tot d'aquelles situacions que resulten noves o complicades en podem treure un aprenentatge. Un bon dia del veí, el somriure de la conductora d'autobús, l'ola del cambrer, compartir entre classe i classe, el cafè de mig matí, les converses en direcció al metro, treballar. Tant de bo tenim més memòria col·lectiva i no necessitem mai més una situació com aquesta per valorar les petites coses de les que abans ni ens n'adonàvem i que ara ens semblen tan necessàries. Per això, valora més el que tens, per insignificant que et sembli. Valora el carinyo dels teus, la companyia dels amics, la rutina dels dies, les classes a primera hora, perquè està clar que sense cel no hi ha infern. La principal lliçó apresa de l'emergència sanitària és la vulnerabilitat de l'ésser humà, però també la llibertat d'escollir la nostra manera de viure i conviure. I per desgràcia, fins que no es passen coses com aquesta, no ens adonem de lo meravellosa que és la vida. I recordeu que vida no hi ha més que una.